Bon dia, nins i nines! Avui és un dia especial. Avui és el dia de les verges. I per això vos cantaré una cançó que fa referència a aquest dia. Val? Anem a per ella. 1, 2, 3. Avui són les verges, tots hi han d'anar. De bunyols en sucre n'han de berenar. Avui són les verges, tots hi han d'anar. De bunyols en sucre n'han de berenar. Sí, fer bunyols és un poc complicat, però nosaltres tenim una altra manera de poder fer bunyols. Aquests bunyols redonets amb un forat al mig. Com els farem? Anem a veure-ho!